Els pallassos d'Hospital Xaroc Clown encomanen el seu bon humor als usuaris dels serveis pediàtrics i sociosanitaris de l'Hospital de Figueres. Aquestes imatges són del Bernat Jaume. Aquí hi ha francès, castellà, català. Oh, m'he encontrat uno que hablaba en sueco. Els dimarts, cada 15 dies, Xarop Clown hi fan les seves visites amb l'objectiu de millorar l'estat emocional de les persones, tant petits com grans. El nostre objectiu és humanitzar els entorns sanitaris mitjançant el riure. Poden manifestar les seves emocions, no? I podem fer, crear un ambient més distès i fins i tot es beneficien les famílies i els treballadors també del centre. La veritat que el que els reporta és molta calma perquè tenen una manera de fer que aconsegueixen coses que a vegades nosaltres no hem aconseguit. Aconsegueixen doncs, que els pacients es desinhibeixin, que interactuïn amb ells, que de seguida estableixin contacte, que això del propi personal d'infermeria, per exemple, a vegades els costa una miqueta i ells ho fan, però de seguida. Aquests pallassos professionals formats per l'associació treballen amb el personal sanitari com un sol equip. Sí, abans de fer la visita amb els usuaris fan una reunió amb infermeria i llavors els posem una miqueta al dia, no ben bé de les patologies que tenen, perquè d'això no els hi podem informar, però sí, bueno, si poden estar més receptius, si no, si tenen alguna peculiaritat o se'ls pot entrar d'una manera o d'una altra, o de vegades si poden mostrar alguna reacció una miqueta més agressiva o més afable, d'això se'ls informa. Cada dia que visiten l'Hospital de Figueres tenen impacte en més de 70 pacients, a més dels seus familiars i el personal mèdic. Des de l'Hospital de Figueres. I bon dia a tothom!